Els socialistes de les Balears demanen a la gestora que permeti la llibertat de vot a la sessió d'investidura de Mariano Rajoy. L'executiva regional del PSIP diu que, en cas contrari, s'ha de permetre el vot en consciència dels diputats que no estiguin d'acord amb l'abstenció. Tot, diuen els socialistes illencs, per tal d'evitar pitjors conseqüències. Molt bon vespre. Segons l'executiva regional socialista, el reglament del grup parlamentari no s'estableix cap mandat imperatiu del sentit del vot dels diputats. El PSIP demana una reunió urgent a la gestora i també generositat. Ho fa de paraula i també en forma de carta firmada per 8 secretaris generals del partit. Mentre al Palau de la Zarzuela avui ha començat la que es preveu que sigui la darrera ronda entre el rei i els representants dels partits del Congrés. La majoria dels portaveus que han estat rebuts avui pel rei Felip mantenen el seu vot negatiu a Rajoy. I aquest dilluns també hem sabut que les Illes Balears són l'autonomia que més estorba a pagar els proveïdors incomplint el termini de 60 dies en fer front a les factures. 66 entitats socials, econòmiques i culturals liderades pel Cercle d'Economia de Mallorca han presentat un manifest al Parlament per exigir un nou sistema de finançament que acabi amb el tractament injust cap a Balears. Proposen un fons únic per pagar l'estat del benestar i els serveis mínims comuns a tots els espanyols. Els municipis menorquins presenten projectes per un valor d'uns 9.700.000 euros per ser finançats en part de l'impost turístic. Sant Lluís és el municipi que presenta el projecte més ambiciós. Proposa recuperar la façana marítima de Punta Prima. Mo vol finançar el clavegram de Sa Mesquida i Esmortar i Ciutadella reformar l'edifici de l'antic Alcàsser i actual Ajuntament. Lloseta té una baldassa en funcions Margalí de Villalonga després de la renúncia de Bartomeu Moyà del PI com a balda. Moyà mantindrà l'acte de regidor, però no vol liderar un govern en minoria. En 10 dies s'haurà de celebrar un ple per tal d'escollir el primer edil. A Eivissa projecten la construcció d'un dipòsit d'aigua sota la rotonda de Can Misses i també una canonada que recollirà tota l'aigua que baixa del municipi de Sant Antoni i desemboca en el port de Vila. Amb aquestes obres es pretenen evitar inundacions, com les d'aquest cap de setmana. I atenció, perquè la Guàrdia Civil adverteix del perill d'accedir a cavitats subaquàtiques. La Benemèrita recull mostres d'aigua